malam atau apa? Atau selain gracias. Hola Paola, ¿qué tal? Una mica nerviosa, però bé. No pateixis. Comença a fer-te'n nombre. Doncs em dic Paola, tinc 20 anys, visc a Premià de Mar i sempre m'ha agradat fer teatre i ball. Molt bé, Paula. Doncs demà ja et comunicarem els resultats i et trucarem, d'acord? I a tu quina de totes t'agrada més? Doncs a mi m'han agradat molt aquestes tres. Aquesta cantava genial, però aquesta també actuava molt bé i aquesta ballava de meravella. Doncs jo també m'he fixat en aquelles, ho han fet molt bé, la veritat. Jo crec que podem agafar la Marta com a paper protagonista i després aquesta noia com a paper secundari. Em sembla molt bé. Doncs les truco i les hi comuniquem? Perfecte. Doncs genial. Hola! Ei, hola, noies! Mira, aquest és l'Albert, serà el vostre director musical. Soc la maquilladora, estilista i perruquera. Marta, l'Albert et crida a tu i a la Paula perquè aneu a assajar. Ja el text, falten 2 dies per l'estrena de l'obra i encara no te'l saps. Si demà no te'l saps, hauràs d'abandonar la companyia. Sí, per demà ho tinc tot. Això espero. Va, vés a treballar els teus companys. Ai, que cansada estic. Ja, jo també. Últimament estem acabant els assajos molt tard. Són les 10 i encara no hem acabat. Ja, però només falten 4 dies per l'estrena. La veritat és que sí. En aquest món, la veritat, no paga massa per les hores que treballem. Sí, hi ha gent que cobra molt i hi ha gent que cobra molt poc. Ja, és veritat. Vinga, anem. Ara tanca els ulls. Molt bé, Nets, has quedat guapíssima, però queda't quieta. Perdó. Ja està. Ai, que bé, estic molt guapa. Moltes gràcies. Ara fins la setmana que ve, no? Sí, que tenim una altra funció. Ei, noies, al final ha quedat superbé l'obra, eh? Sí, m'ha agradat molt. Sí, ha quedat superbé. Bueno, doncs jo el que havia pensat és si volíeu anar per del mig a sopar unes braves. Em sembla bé. Sí? D'acord. Vale, doncs perfecte. Aquí ha sortit l'obra, eh? Sí, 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 ha sortit molt bé. A mi m'ha encantat, ha sortit superbé. Sí. I el públic ha encantat, ens ha quedat molt bé. Sí. Jo pensava que sortiria pitjor, la veritat. Bueno, ara fins la setmana que ve, no?